I les respostes de la gent, lluny de tranquil·litzar-me, em van angoixar un poquet més. Home, no està malament això de ser jubilat, encara que vista com està la cosa, jo no sé si ho tastaré. Llegaràs a tiempo. Com vegeu el tema de la jubilació? Heu calculat, per exemple, a quina edat es podrem jubilar nosaltres, els joves? Jo ja tengo pensat que no voy a poder jubilar. Estic absolutament convençut que en els propers 5 o 6 anys totes les pensions, no les noves sinó les antigues, les retallaran. Quan hi hagi una nova crisi, doncs... Que n'hi haurà. Ah, no, això és inevitable, això és inevitable. I a més segurament serà pitjor perquè molts dels treballs actuals són molt més fluixos i, per tant, la destrucció d'ocupació serà molt més ràpida. Ostres, no m'ho està pintant gens agradable per a mi, eh? Jo ara mateix estic tremolant després d'escoltar... No. Yo ya me he jubilado a los 65, para mí fabuloso. I, per exemple, jo, que tinc ara 23... Tú te jubilarás sobre los 68. 68, 69 seguro. Hombre, no me anima, ¿eh? Pero también vivirás más que yo. Habrán salido un montón de medicamentos, de tecnología... El que també està posant el futur millor. M'ha agobiat un poc l'home este, tu. El trabajo es cada vez más incierto, menos época de cotización y por lo tanto los tenéis mucho más difícil que nosotros. Realmente estamos construyendo una sociedad totalmente injusta. Està assustant-me un poquet, vostè també, eh? Jo a quina edat creus que em jubilaré? Bueno, conforme va todo ahora, bastante... No m'ha agradat i ser bueno com ha sonat, eh? No m'ha agradat. A quina edat es va jubilar vostè? 64. 64 anys. Això, a dia d'avui, sona a ciència-ficció. Yo pienso que al final irán al cementerio y le tocará y dirá, a usted le toca ya puede venir. Al cementeri, no? Sí, que de la tumba ya la ha tocado. Per exemple, jo que tinc 23 anys, fins a... Ui. ¿Tú? Como las pirámides de Egipto tendrás que esperar. Por Dios, qué cosa. Jo ja ni pense l'edat que em jubilaré, no? No lo piense, hombre, piensa 24 horas. Hoy en día se piensa 24 horas. Como lo pienses, mira, te mueres ya. No m'està animant vostè, no m'està animant. ¿Cómo te voy a animar? Si es hablar la realidad no hay que animar nada. Si tú quieres te digo que bonito y te digo que bien se cobra y que... Ara ja no, ara ja no. Vos auguren un futur complicadet, eh? Como no pienses te va a morir. Y yo, pues, señor, un poquet de positivitat. Vinga, va, Que el tinc davant, eh? De fet, ja més, ja quasi sense paga, sense pensió, tot. Futur difícil. Jo vull preguntar als experts, realment està tan negre? És que si no... Jo em veig 80 anys ja fent enquestes de demoscòpia. I sempre al carrer, fent enquestes. Galletets, preguntant. La clau està en reformular el sistema, Lluís.